és la naturalitat. La forma que, com escrivim, com presentem al públic la nostra vida dintre de la pegatina, crec que és el que enganxa. Jo crec que la pegatina sense les xarxes socials, crec que estaríem on 10 anys cap enrere. No per res, sinó perquè nosaltres, com ja t'he dit, en aquell moment no teníem res de diners per invertir en promoció ni publicitat. I gràcies a les xarxes, la pegatina de cop i volta, puf, es va escampar. Si un grup comença ara, el primer és fer-se perfils, intentar ser el més natural, però a la vegada el més original possible. Ja amb l'originalitat i l'ajuda de diners també per poder promocionar les publicacions que fan, arribaran.